La commemoració del centenari de la Revista de Catalunya ha estat un motiu indispensable, un motiu important perquè estudiants de la Universitat de Girona, del grau de Comunicació Cultural, hagin pogut posar en pràctica una experiència de recerca i de difusió d'una especialitat important en el nostre grau, que és el de la comunicació. Aquests estudiants han pogut parlar amb responsables de la revista, amb directors, editors d'aquests últims anys, que els hi han explicat el desenvolupament, la trajectòria d'aquesta important revista, sobretot pel que fa al model de revista cultural i de defensa de la llengua que han fet no només actualment, sinó al llarg dels anys. Ha sigut un centenari complicat per la revista, que ha passat les vicissituds pròpies, diguéssim, de la història del país i que han vist i han hagut de conviure amb dictadures i amb exili, la qual cosa doncs posa molt en valor una experiència d'aquestes característiques. La Revista de Catalunya, fundada el juliol de 1924 a Barcelona per l'escriptor i periodista Antoni Rovira i Virgili, es va convertir ràpidament en una de les publicacions més emblemàtiques de la cultura catalana. Josep Maria Roig i Rosich va néixer el 1947 a Alcòver. Ha arribat a exercir com a historiador, escriptor i professor d'Història Contemporània a la Universitat Rovira i Virgili. Rovira i Virgili se n'adona que la cultura catalana torna a estar desprotegida, per tant, diríem, la funció essencial jo diria que és crear una plataforma de potenciació de la cultura catalana. Dirigeix la Revista Catalunya, crea una revista infantil que es diu Jordi, crea un diari que es diu La Nau, escriu 2 volums gruixuts de la història nacional de Catalunya, el 4è i el 5è, publica el llibre Teatre de la Natura, es dona de baixa de la publicitat a l'any 28 i es dona de baixa d'Acció Catalana, està creant un nou partit que es diu Acció Republicana de Catalunya, és a dir, els 27, 28 i 29 són anys molt complexes en la vida de Rovira i Virgili, o diguem de molta dificultats econòmiques, perquè Jordi i La Nau són una ruïna econòmica per ell personalment, és a dir, si ha jugat als estalvis, per tant, dificultats econòmiques d'ell i de la revista, però també és un període de dificultats polítiques que ell viu. Com és que la revista no va ser censurada com la majoria de les institucions, cultura, tot relacionat pràcticament amb el que tenia a veure el català? Ja he dit que la dictadura fonamentalment era anticatalana, per tant una persecució en tot el que fos manifestació catalanista, per dir-ho així, era perseguida, vigilada, tancada, etc. Però hi havia unes petites escletxes en la dictadura Primo de Rivera que aquí es van saber aprofitar. A veure, per simplificar una mica, Primo de Rivera era un militar. Com a bon militar menyspreava l'activitat intel·lectual i cultural, no li importava. Considerava que era una cosa de minories, d'una èlit, i que per tant això no l'havia de preocupar gaire. Per tant, tot el que era manifestació cultural hi tenia una certa, no sé si dir-ne màniga ampla, però potser una mica de tolerància sí. Com considera que ha canviat el públic objectiu, la gent que veu la revista, actualment, de fa aquests 100 anys? A veure, jo diria, perdoneu la gent jove, que sigui una mica crític, jo diria que d'aquests moments hi havia una gran voluntat i temps per llegir, voluntat i temps per llegir, i per llegir d'una manera reflexiva, reposada,
i ara no, és a dir, ara tenim moltes coses per fer, tot és ràpid, obrim el telèfon i ens posem al dia de les notícies. La idea d'obrir un diari en paper ens sembla ja esotèrica, prehistòrica, no? Per tant, en aquell moment jo diria que hi havia a més la mancomunitat havia crescut al nivell cultural del país i la voluntat de culturalitzar-se. En canvi, jo ara diria que ens domina una cultura de la immediatesa, de la imatge, de la pantalla, el paper gairebé exigent, però gairebé hi tenim una certa al·lèrgia a la gent jove, el paper ens allunya una mica i per tant el públic certament ha canviat. Quan Rovira i Virgili es planteja crear la revista Catalunya, està pensant en dos públics nous. A part de l'intel·lectual de sempre, està pensant en públic jove, que fins aleshores havia estat allunyat de la cultura, i està pensant en les dones, que fins aleshores també havien estat marginades de la cultura i que en aquests moments començava a ser un públic nou. La Revista de Catalunya, durant els anys de la Segona República i la Guerra Civil, va viure un període molt important per la història de Catalunya i d'Espanya en general. El context polític i social d'aquests anys estava marcat per profundes tensions entre els sectors conservadors i progressistes de la societat. Enric Pujol i Casademont neix a Figueres l'any 1960. És un historiador, professor i filòsof català, especialista en història contemporània, i un dels pensadors clau en l'estudi de la identitat i la cultura catalana. La seva recerca acadèmica s'ha centrat principalment en el catalanisme, la construcció nacional catalana i la complexitat del pensament polític a Catalunya. Et vull preguntar com conviu la revista amb aquesta Segona República, una Segona República on s'aprova una Constitució que teòricament vetlla per la llibertat de premsa i la llibertat d'expressió. I sé que és un curt període de temps, però com conviuen la revista de Catalunya i la Segona República? Això és un període molt intens, perquè penseu que aquests són, la gent de la revista de Catalunya són republicans, però catalanistes. Aleshores estem parlant del final dels 30 i a l'abril del 31 hi ha la proclamació de la República Catalana. A Catalunya hi ha una proclamació de la República Catalana per part de Francesc Macià, quan a Madrid encara hi ha el rei d'Espanya. O sigui, són hores, però no sabien si hi hauria una república a Madrid o no. Quan fa la proclama Macià se la juga, fa un acte de sobirania política i proclama una república catalana que s'unirà amb una possible república que ja veurem de quina manera. Per tant, hi ha un acte de sobirania política que ha estat el més important del segle XX, segur. Aleshores, esclar, com es posiciona la revista davant d'aquest fet tan important? Mireu, en Soldevila, que era historiador i periodista, perquè ja tenia tot aquest bagatge, també havia intervingut en el que era la publicitat, fa un número de la revista de Catalunya que es diu Història de la proclamació de la República a Catalunya. La revista intentarà demostrar també que hi ha un compromís amb la cultura fins i tot en els moments més difícils. I per tant, la cultura, en aquest sentit, esdevé una eina de combat, perquè saps que els altres ho anul·laran. Tant és així que fins i tot tenim testimonis dels franquistes que estaven molt enfadats, els franquistes, que aquesta revista anés sortint, perquè representava uns sectors que no eren els sectors més revolucionaris, més radicals, més capellans, més no sé què, sinó que eren uns sectors molt homologables al que seria l'Europa més centrista, més progressista, un sector molt ampli. No era l'esquerra, sinó que anava des del centrisme fins a les esquerres. I per tant, demostrava que hi havia aquest gran compromís amb la cultura. Que ells no eren els bàrbars, que pintaven l'adversari, per tant, la cultura va entrar a dins de la lluita política d'una manera molt clara. I la revista es va posicionar en favor d'aquests sectors. Hi havia una institució de les lletres catalanes que era la que l'editava i agrupava els escriptors, perquè, evidentment, en una situació tan extrema, viure d'escriure havia de ser molt complicat, per tant, hi havia d'haver uns ajuts, en aquest sentit. Llavors, s'ajudava al conjunt de l'edició i de l'edició en català
i en aquest cas doncs, per les revistes també. I per tant hi havia uns patronats, hi havia una vinculació entre el que seria la revista i la política de la Generalitat, fins al punt que l'editorial inicial, l'any 38, era un front més. El front de la cultura era com un front de combat. Quan mig milió de republicans, diverses institucions i la Revista de Catalunya van marxar del país degut a l'ocupació franquista. Aquesta va donar lloc a un període de penúria per a la cultura catalana, durant 4 dècades. La revista es va exiliar a França gràcies a la Fundació Ramon Llull, però la seva publicació es va veure aturada davant l'ocupació nazi el 1940. A nosaltres ens toca presentar a Quim Torra i Pla, que és el nostre convidat d'avui, que dirigeix la Revista de Catalunya entre el 2015 i el 2018. Tot i que molts el coneixem per la seva presidència a la Generalitat de Catalunya, Quim Torra neix a Blanes el 1962 i en primer lloc destaquem el seu repertori literari, on veiem un clar interès per la història de Catalunya i pels seus personatges principals. Quin sentit va tenir continuar amb la publicació des de l'exili? Vull dir, quina motivació els va impulsar a fer-ho, això? Mira, dos dades que a vegades passen desapercebudes, però penso que són prou impactants per adonar-se de l'intent de genocidi cultural que suposa el franquisme per la nostra cultura. L'any 38, en plena Guerra Civil, a part de que la Revista de Catalunya i altres diaris, etc., s'anaven publicant, es va celebrar el Dia del Llibre. El 26 d'abril del 1938, en plena guerra, se celebra el Dia del Llibre a Catalunya. Sabeu quina va ser la novel·la més venuda? Doncs precisament la novel·la de la que després seria La parella d'Armand Obiols, a l'Home, de Mercè Rodoreda, que després d'ella reescriuria, etc. Però l'any 38, a l'Home és la novel·la més venuda. L'any 39, l'abril del 39, ja s'ha acabat la guerra, ja ha entrat el franquisme. Sabeu quin és el llibre més venut a Catalunya? Els discursos de Francisco Franco. L'exili agafa d'alguna manera la flama de la llengua i hòstia, només quedem nosaltres per poder publicar alguna cosa en català, per escriure llibres, per poder-los publicar, encara que siguem entre nosaltres o que els llegeixi una petita minoria, però mantenim la llengua. I això es veu molt clar també quan aquells anys 40 és l'exili, sobretot el que porta el pes de les publicacions. Però tot això l'exili a poc es va debilitant també, i l'interior a partir de finals dels 50 i sobretot als anys 60 viu un cert moment d'un petit reviscolament. Llavors, quan l'exili comença a decaure les forces, a l'interior tornen a pujar. I penso que això també és molt interessant d'observar aquest cicle que hi ha. La Revista de Catalunya, fundada per Antoni Rovira i Virgili l'any 1924, torna a reneixer gràcies a Max Caner l'any 1986. Aquesta retorna amb un suport financer per part de la Generalitat de Catalunya, establint un vincle institucional clau per la continuïtat de la revista. Jordi Pujol, president de la Generalitat durant aquell moment, encarrega la creació de la Fundació Revista Catalunya per poder gestionar i realitzar la publicació de la revista sota direcció de Max Caner. Per aprofundir en aquesta etapa de la Revista Catalunya, comptem amb la presència de la doctora Pilar García Sedas, llicenciada en Filosofia i Lletres i en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i doctora en Humanitats per la Universitat Pompeu Fabra. Pilar ha desenvolupat una carrera molt vinculada al món cultural i acadèmic català. Va residir a l'Uruguai entre 1963 i 1977. Quin va ser el moment clau en què Max Caner va decidir reviure la Revista de Catalunya? Jo crec que hi ha dos elements fonamentals per entendre una mica la represa o l'embranzida, la reorganització també de la revista, la refundació, podríem dir, de la Revista de Catalunya. En primer lloc, la mateixa personalitat del Caner, que pertany a una generació dels anys 30,
la mateixa generació que el president Jordi Pujol, la mateixa generació que Albert Manin i altres intel·lectuals de relleu que podeu cercar. Ell és un home d'acció, és un home de cultura, d'alta cultura, podríem dir, és un home d'iniciatives no només culturals, sinó que a hores d'ara podríem dir que el Cañet a Catalunya representa als anys 80 la creació de les estructures d'estat. I en aquest sentit creu que, a banda de reforçar, recuperar aquelles estructures d'estat que provenen de la mateixa mancomunitat, com poden ser els museus, els arxius, la filmoteca, tot el patrimoni que hem tingut aturat durant l'època franquista, creu que val la pena de fer-ho i que s'ha de fer, que és el moment. Nosaltres som una nació i, per tant, hem de projectar aquesta cultura. En la mesura que siguem capaços de projectar-la i consolidar el que podríem dir aquest catalanisme polític territorial, serem capaços d'avançar com a nació i com a poble. Aquesta recta final ha estat marcada per una forta transformació cultural, principalment deguda a la crisi econòmica i un debat sobre la independència i la qüestió de la identitat catalana. Max Kanner creia que existia un deute pendent cap als intel·lectuals, els que van mantenir l'activitat de la cultura catalana durant la guerra i la postguerra. Per això es va crear la Fundació Revista de Catalunya. La Lluïsa Julià és escriptora, crítica literària i professora catalana. Nascuda a Barcelona, és coneguda per la seva contribució al món de les lletres i la cultura. La seva feina a la Revista de Catalunya ha estat clau per la transformació de la literatura i el pensament català contemporani. Com a directora, ha establert uns nous objectius per enfrontar el mitjà i internacionalitzar-lo. Com va conviure, com va viure la transició al món digital, la revista, i com hi està convivint actualment? Aquest és un tema no viu, això és un tema que no és que puguis, diguéssim, formular-lo i l'acabes resolent d'una manera definitiva, sinó que crec que, tal com estem avui dia, és un tema present i que hem d'anar-hi treballant constantment, tant els directors que t'han precedit com jo mateixa. El que jo he intentat, i em sembla que amb tot l'equip de redacció i amb tot l'ajut de tot l'equip que forma la Revista de Catalunya, és donar-li major visibilitat. Donar-li major visibilitat a través de com? Doncs de diferents formats. I ara tu dius cap a on. Bé, un dels formats que nosaltres estem treballant més, evidentment, són les xarxes socials, per una banda, que és on la gent menor de 35 anys acudeixen per tenir informació. Un altre, evidentment, el web, però també una altra pota important de l'espectre que dona internet és, evidentment, que la revista es pugui trobar a internet. Nosaltres, com a estudiants, sí que tenim una oportunitat de publicar a la revista. No sé si ara mateix, en el moment que estem iniciant els vostres estudis, és el moment adequat, això ho heu de plantejar i de moderar més vosaltres, però és evident que un estudiant que ha fet comunicació pot tenir interès, ens pot interessar a nosaltres que publiquem, o fins i tot pensant en un número, pensant en un número monogràfic al voltant de les noves formes de comunicació que podríeu liderar vosaltres, per què no? És a dir, penseu que sí que estem oberts, però clar, s'ha de trobar la manera i l'encaix exacte, però jo us hi animo. Amb aquesta recerca s'ha evidenciat la dimensió de la nostra cultura. La Revista de Catalunya és un referent de país i els seus redactors han escrit valuoses pàgines de la nostra història. El pensament cultural, social i polític que han forjat la nostra identitat com a catalans l'hem descobert a la Revista de Catalunya, gràcies als articles dels seus autors.
Som conscients que des de la Universitat de Girona i amb el treball sobre la Revista de Catalunya hem viscut una experiència excepcional. Amb el nostre treball de recerca hem tingut una oportunitat històrica per conèixer de primera mà els protagonistes de la història recent de la Revista de Catalunya. Les converses amb la Revista de Catalunya han estat una autèntica experiència de comunicació que volem difondre, també com a homenatge a tantes i tantes persones del món de la cultura que ens han deixat un llegat excepcional i de continuïtat.